l'existència. Aquest espai és privat, el vam obrir ara ja fa 5 anys i mig, la família, per posar a l'abast del públic una part del llegat del Josep Maria Subirats, que havia nascut al Poble Nou. Bé, tampoc sé quin coneixement teniu de Subirats, de l'obra i de la trajectòria. El que és evident és que és més conegut com a escultor, perquè d'escultors n'hi ha menys. Però, com podeu veure en aquest modest espai, que hi ha molta obra, ell entenia la creació d'una manera polièdrica i, per tant, va ser un artista que no es va centrar només a l'escultura, sinó que també feia dibuix, pintura, gravar, litografia, cartells, medalles, joies, escenografies per teatre i dansa, tapissos. Per tant, va tocar totes les tècniques i els materials. Una altra característica, a part de ser polifacètic, hem catalogat més de 10.000 obres de Subirats. Aquí en veieu un centenar. Una altra característica és que va deixar empremta a l'espai públic, amb molta obra monumental que no la podem moure. Aquí tenim obra més, diguem, a escala humana, més portàtil, de petit i mitjà format, més destinada al col·leccionisme. Evidentment, de les obres monumentals, la que és més, diguem, cèlebre és la façana de la Passió de la Sagrada Família, tot i que cal tenir en compte que aquesta obra, l'encàrrec el va rebre quan ja tenia 60 anys, i 60 anys en aquest país és l'edat que la gent ja estem calculant quan ens jubilem. Els artistes no es jubilen, però perquè entengueu que quan rep quan afronta aquest repte monumental, ja és una persona madura i dedica dels 60 als 80 anys. Bé, l'obra de Subirats no és mai gratuïta, mai és un simple element decoratiu. Sempre hi ha un rerefons cultural, ric de referències simbòliques i de recursos plàstics i conceptuals. Molts crítics i historiadors de l'art han parlat de l'alfabet simbòlic de Subirats. Josep Miquel Garcia va dir: el decurs del temps ha marcat l'obra de Subirats en una dialèctica entre els valors materials de la tridimensionalitat i la seva capacitat expressiva, al·legòrica i representativa, generadora de símbols. I quan li feien entrevistes, sovint li preguntaven com li agradaria ser recordat. I sempre deia que li agradaria ser recordat com un creador de símbols. Per tant, jo aquest acte que avui fem, que ens fa una especial il·lusió, hem convidat en Jaume Garrós, que és tarotista, taròleg i professor de tarot, i ens farà una conferència on ell ens explicarà com Subirats va adaptar el seu alfabet simbòlic a la simbologia del tarot. Ell de fet no hi entenia de tarot, s'ha de dir. És un encàrrec que li fa dels naipes Comas, li encarrega l'any 2003 que dissenyi les cartes d'un joc del tarot. Ell, com amb tot el que feia, es documenta, s'informa i, com veurem, en Jaume ens ho explicarà, va adaptant tot aquest seu llenguatge simbòlic a la simbologia del tarot. Jo no em vull allargar més, Jaume, t'agraeixo molt que siguis aquí i a tots vosaltres per venir. Sabeu que aquest tarot és una edició limitada, per tant el dia que s'acabi s'acaba. Si a algú li interessa en tenim a la venda, però això és, vull dir, sense cap compromís, però vull dir que de fet és una edició limitada del 2003. Doncs endavant i gràcies a tots. Molt bé, doncs gràcies Judit per cedir l'espai, per parlar d'una de les obres dels Subirats que podríem dir que seria de les més petites o les més manejables que hi ha i a casa seva. I gràcies pel vostre temps. I anem a parlar, justament ell ha dit, li agradaria que fos recordat com a generador de símbols. Doncs el tarot no és res més que un llenguatge simbòlic, per tant és com que va ser primer l'ou i la gallina, doncs aquí podem dir que van junts. No sé si hi ha molta gent que tingui coneixements de tarot o d'en Subirats, per tant farem un mix. Això no és una classe de tarot, però sí per veure, també per desmitificar el tarot, que és molt més del que l'inconscient col·lectiu
ens ha dit o ens ha fet creure que és. I per parlar del tarot Subirats doncs hem de començar una miqueta pel surrealisme, no m'he equivocat de presentació, si no és el Dalí. En Dalí va fer el primer, es considera que és el primer gran artista que fa un tarot i que és acceptat pel gran públic, i és als anys 70 que el fa, i l'any 84 s'acaba, però el tornen a imprimir, que és la Taschen, la que ho fa, i és una presentació molt, és un llibre gran, de vellut, és molt en el tema d'en Dalí. Llavors amb la Judit vam estar mirant exactament el tarot Subirats quan apareix, i va dir doncs això, no? El senyor Corbera dels Naipes Comas va observar l'èxit que havia tingut el tarot d'en Dalí, i dic, hòstia, doncs això amb en Subirats, això ho ha de petar, fem-ne un també, no? Provem-ho. I l'any 2003, això, l'editorial Mediterrània fa un tiratge de 2.000 exemplars, cadascú evidentment amb el seu estil, i diguem-ne que el Dalí doncs, sí que es prodigava més, no? Ara seria més a les xarxes socials, estaria més present que no pas en Subirats, i Subirats sí que és la seva obra realment demana més, és més hermenèutica, cal conèixer els símbols per poder entrar-hi, no? En Dalí amb els colors i amb les seves formigues o amb els seus rellotges atreu molt al públic. Subirats exigeix més aprofundir-hi, i evidentment el tarot doncs, també justament és un llenguatge que ens obliga a aprofundir en nosaltres. Doncs comencem a parlar amb el tarot Subirats i símbols. Aquesta escultura està just a l'entrada, això en principi havia d'estar, eren les portes d'accés, no? Judit, em vas dir que al carrer Princesa havien de fer l'espai Subirats, però la crisi ho va aturar tot i ha quedat aquí, no? Suposo que seria com una prova miniatura del que havia de ser, però que és interessant perquè aquí ja comencem a parlar de lleis hermètiques, no? Com és a dalt és a baix. A baix tenim una mena de laberint, que aquí tenim un laberint que s'assembla molt a Breu, ens pot estar parlant potser de càbala, per tant ens està dient d'interioritzar, d'anar cap endintre, no? Entrar en un laberint és entro i què m'hi trobo, pot ser por el que em puc trobar en el centre, no? És interessant perquè és un laberint que té entrada, però per on surts? I per l'altra banda, com és a baix, doncs és a dalt, i a dalt tenim la lluna, i la lluna, aquí podríem parlar de l'astrologia. L'astrologia també és un altre llenguatge simbòlic, en Subirats, no?, que era peixos, per tant estava connectat amb l'inconscient col·lectiu i amb la bellesa i amb l'art. L'astrologia també serveix per conèixer-nos a nosaltres mateixos, no tant per què passarà, sinó que sempre la sortida, la resposta és dins de la nostra. Per tant tenim, no, tant a baix com a dalt, tenim la Terra i la Lluna, que és com es diu aquesta, la Lluna i la Terra, i la Lluna en l'astrologia és el passat, és la memòria, són les pors, també és la mare, és inconscient. Per tant a dalt com a baix tenim respostes, però que hem d'integrar amb nosaltres mateixos. Si tenim una llei hermètica que és com a dalt és a baix, una altra és com és a dins és a fora. Aquí ens apareix ja un laberint, com hem vist abans, això és del segle XVI, i això és el Teseu i el Minotaure. Aquí tenim Teseu, clar, evidentment és una representació, si voleu, de l'edat mitjana, Renaixement, però clar, això ens està parlant de la Grècia clàssica, però com que és un clàssic, per això justament es pot anar reeditant, perquè el missatge és el mateix. Ariadna amb el seu fill, perquè no es perdi, perquè l'heroi torni, un cop ha entrat en els seus inferns i ha matat el seu drac, les seves pors, ha enfrontat les seves pors, pugui tornar a sortir. I com és a dins, és a fora. A fora també hi ha batalles. Per tant, és una al·legoria de la batalla interna que tenim amb nosaltres. El laberint és la nostra psique, que és com el que hem de justament d'integrar. Aquí tenim aquesta obra, la teniu aquí penjada justament, que és un laberint, però si us fixeu ja té una forma de cervell. Per tant, ja ens està parlant que el laberint és nostre. No s'ha d'anar al barri d'Horta, si voleu també a caminar, però en la part del laberint, però el laberint és nostre. I aquest d'aquí és interessant perquè, no sé, Judit, això, una serp o pot ser el fill d'Ariadna que ens està dient, ei, entrem-hi i no hi ha por perquè tu entres a les teves pors, tu hi surts. Estic començant amb el tema del laberint, que és molt representatiu de l'obra de Subirats, i surt i no para de sortir. Per què? Doncs fixeu-vos, no? La Terra i la Lluna, que és el que és del bronze que tenim aquí fora, amb el tarot és un oracle,
totes les cartes són diferents, ara hi parlarem, però el que té en comú el tarot Subirats és el revers. Abans de començar a parlar de cartes, doncs quan un va al tarotista escull una carta, totes són iguals. I què ens ofereix el tarot Subirats? El laberint. Ens ofereix, no és adivinatori, sinó és perquè et coneguis a tu mateix. I jo l'he fet, o sigui, podeu entrar al centre, però no us perdeu amb el ditet, perquè podeu entrar-hi. Per això, com és a dalt, és a baix. I tenim un altre, aquí també una litografia que teniu aquí, el laberint, que és realment pujar, jo m'imagino com una mena de zigurat, que és com una piràmide, per tant, vas coneixent a tu mateix, vas pujant la consciència cada cop que entres més endins. És com una paradoxa que és en el món físic en el que estem. Per tant, jo veig aquestes cartes com tridimensionals, és com les pots veure com vulguis. I per què el laberint? Doncs aquí tenim aquesta gran obra que m'agrada molt, que és fusta policromada, i aquesta és una frase d'en Subirats, vivim en un laberint i cadascú intenta sortir-se'n com pot. Ell potser va voler salvar-se a través de l'art, expressar-se o entendre's. El tarot és un oracle per dir, vaig al tarotista, no tant perquè em digui si em tocarà la loteria o trobaré l'amor de la meva vida, sinó m'està passant això, com estan les coses, posem les cartes damunt de la taula i a partir d'aquí espavilar. Has de fer el teu recorregut, ningú pot caminar això per tu. Si et vols quedar aquí, tu decideixes on et quedes. Per tant, el tarot Subirats a mi ja em va agafar només pel revers, com dient, interessant. I comencem, us presento el tarot Subirats així posat. Això és la presentació del tarot en septenaris. El tarot és un joc de cartes, 78 cartes principalment. N'hi ha 22, que són les grans, que se'n diuen arcans majors, que estan numerades de l'1 al 22, de l'1 al 21, i hi ha una que no té número, que és el comodí, és el boig, el foll, m'agrada més, que és el comodí, és el joker, que és el que ha arribat fins a dia d'avui en les baralles. I després tenim els arcans menors, que serien els 4 pals, copes, oros, espases i bastos, que en la baralla francesa són els cors, les piques, els diamants i els trèvols. I després tenim els honors, les figures de la cort, que en la baralla espanyola ha desaparegut la reina i en la baralla francesa ha desaparegut el cavall, però és una evolució. Això és la presentació dels septenaris i aquí és el laberint. Aquest és el tarot Subirats, no sé si el coneixíeu, i és una manera de presentar el tarot, és una evolució de l'ànima, una mena d'entrar en el laberint. Es comença del boig, del foll, a mi m'agrada més en català el foll, més que el boig, que se li diu el loco, the fool, el foll, perquè un boig és algú que no sap què fa, però un foll és algú que els diuen està boig, però jo no tinc els nassos de fer el que està fent aquesta persona. Per tant, no saps què està fent, però hi va, i els altres no poden entendre la seva raó. Per tant, pel català, si mai hi ha un tarot que s'imprimeixi en català, jo opto per la paraula foll. I el foll què fa? Doncs ha de fer aquest recorregut per arribar al món, a la plenitud. Aquí estan els arcans septenaris. Terra, ja en parlarem de l'escultura, que és dels 3 triangles, que és cap, cor i carn, d'en Subirats, això ho veurem amb el que ens apareix aquí. 3 septenaris, directament, és una evolució de l'ànima. En aquest món terrenal comencem a treballar alguna cosa per arribar a l'èxit, la part de l'ànima, que són les virtuts teologals, la justícia, la paciència, la força, la temprança, que hem de passar de la rigidesa de la justícia a la flexibilitat de la templança, perquè l'ànima aprengui a gestionar les emocions, i la part de dalt és la part de Déu o la part de l'esperit, del diable, que és la matèria, la materialització, on estem, realitat física, fins al món, el judici de la reencarnació a una part superior al cel, és a dir, passar del món material al món celestial. És una representació que és el tarot, i perquè el veieu, si no teniu contacte, que és molt més profund, és realment un laberint de la nostra ment, i això són només que arquetips, maneres en què la nostra ment funciona. I començarem amb el foll, i que aquest és en Subirats directament. Per què és foll? Perquè
Aquí teniu el tarot de Marsella, que és amb el que jo treballo, el tradicional, i aquest és el segon. Es diu tarot de Marsella perquè al segle XVI-XVII a la ciutat de Marsella va haver-hi un gran conjunt d'artesans que feien el tarot amb aquest tipus de dibuix. I llavors va quedar com a tarot de Marsella perquè els reis a París el van agafar com el seu tarot i a partir d'aquí el van extendre per tota Europa i per tant, si això ho fa París, això ho fa tothom, però es diu tarot de Marsella. Segle XVI-XVII, tot i que el tarot ve de l'edat mitjana, i de full, aquest és el tarot Rider-Waite-Smith que ja ve del 1901 a Londres. Per tant, hi ha un anglòfon i un francòfon i aquests són els dos grans principals que es fan servir. I en Subirats va ser sobretot fidel a Marsella, a l'origen. Ja ho podeu veure, no? La disposició, més o menys. Què és el boig? El boig és hi vaig de cap, és prendre acció. No té número, és el Joker. Pot encarnar qualsevol cosa i se li permet. I què va fer en Subirats? Per què dic que és el boig? Doncs perquè va fer una cosa molt boja. Va instal·lar la primera escultura abstracta a Barcelona, al carrer. I això va fer una bogeria, però a partir d'aquí va obrir el camí a molta altra gent. És la forma 212, a l'Exèrcit Mundet. Si fem una cosa boja, jo el giraria, perquè si el girem, jo crec que aquí podem veure aquest gos que està aquí, directament. Tot i que un que està a l'Exèrcit Mundet, ara seria més aviat un senglar, a prop de Collserola, però que aquest gos està dient, és com el Peito Grillo, la veu de la consciència que li diu què estàs fent, recorda què estàs fent. Per tant, podríem dir, el tarot Subirats comença amb el foll i l'obra que representa Subirats a l'escultura al carrer, com ha dit la Judit, doncs comença amb aquesta forma molt boja que s'atreveix i a partir d'aquí ell crea, molts altres el segueixen. No veurem tot el tarot, anirem ràpid. Els enamorats, la carta número 6, aquesta carta quan surt tindré parella i tal, és la típica de si tindràs parella, però és una carta que ens parla de decisió, no? Aquest és el tarot de Marsella, l'amoureux, que vol dir l'amant, i The Lovers, és diferent, no? Aquí sí que podríem veure que treballa més amb el tarot del Rider-Waite-Smith, però aquí, quan la Judit va veure aquesta carta, li va venir el Renaixement, perquè fixeu-vos amb aquesta imatge. Perdoneu, això representa unes bodes, i aquest és el tarot Visconti Sforza, és el tarot que es conserva més antic entre Itàlia i Nova York, falten només dues cartes, però que són els enamorats. Cupido, que està beneint aquest acord entre dues persones, que és el que està veient aquí. Però, ho recorda els Esponsalles de la Verge d'en Rafael, i tenim aquí Renaixement, una litografia que, segons tinc entès, és una invitació de noces pels 50 anys, tot i que aquí també en Subirats fa alguna jugada, perquè posa una litografia 40 de 40 i aquí els 50 dels 50 anys, aquí també ens està enganyant. Però és interessant que també ens torna a aparèixer la lluna, el laberint, però sobretot fixeu-vos el que ens està fent, com copia perfectament, no copia, sinó fa una al·legoria d'en Rafael, i el que veiem en el seu tarot el que fa és plasmar molta obra que ha fet ja reaprofitant. Realment abans de fer una escultura es fa primer el dibuix, fa la maqueta i després la va evolucionant. Doncs el tarot Subirats el que fa és una miqueta condensar, no és un dibuixar per dibuixar, sinó que realment aprofita obra que ja té, per tant té un pòsit cultural i evidentment de coneixement de la història de l'art, perquè realment la posició d'aquesta figura és realment, i també la posició que té aquí amb el peu, és aquesta al·legoria que quan la poses al tarot, evidentment, realment és una carta molt interessant, i perquè en lloc de l'àngel, no sé si posa, podríem indicar això, les fetges de l'àngel, o realment que hi ha algú superior, seria l'Esperit Sant en aquest cas, que el que està beneint aquesta decisió. Els enamorats és enamorar-se de la decisió, per tant, enamorat del cor, no de la ment. La justícia és interessant perquè sempre la tenim vista així, una senyora que agafa l'espasa i les balances. Aquí tu veuràs que sempre juga amb el positiu i negatiu, amb volumètricament aquí directament canvia les mans, doncs ara ho agafareu d'una manera diferent.
I és interessant perquè aquí el que em crida l'atenció d'aquesta carta és que aquí la justícia està a punt de dir estic a punt de decidir, i aquí directament ja ha decidit, ja està. I a més la posició de la mà és com molt tranquil·la, no com aquestes que són més herètiques i et miren de cara. Aquí sí que dibuixa la justícia cega, tot i que aquí en els tarots és el tercer ull, que de fet és la justícia divina, no? Te'l faràs, te'l trobaràs, és el resum d'aquesta carta, que evidentment ja ve d'altres, de Temis, no? Tinc entès que em sembla que va ser la primera esposa de Zeus, em sembla, si tinc entès, que se la va menjar i d'un mal de cap va néixer Atenea, doncs es va fer justícia en aquest aspecte, no? Aquesta placa també del Departament de Justícia, en el que realment doncs, el que prima és no tant la figura de la dona o de la justícia, sinó realment els seus atributs, no? Ser justa i ser equànime. I per tant, aquí ens apareix perfectament el tarot. I llavors, també li respecta el que són els cabells llargs que té el tarot en el tarot, torna enrere. Si ho veieu aquí, té els cabells llargs. Un cabell llarg en l'edat mitjana era llibertat. Una dona amb els cabells llargs era una dona lliure, o que no estava casada o que podia ser una prostituta, com dient, jo faig el que em dóna la gana. Per tant, el símbol de la llibertat, que la justícia és lliure, doncs aquí també el tenim representat en el sentit de que no li queden els cabells agafats. Vol dir que reaprofita, retoca una miqueta el seu art, però que realment és tenir com mini quadres, mini litografies a casa d'en Subirats a l'abast de la mà. El 9. Aquest és molt interessant perquè jo crec que així, vam veure amb la Judit, que aquí hi ha com un doble autorretrat, no? Aquesta carta de l'ermità ens està parlant d'una persona que és sàvia. Una persona sàvia és algú que té coneixement i que té experiència. I per tant és on apareix la unió, no? Perquè el 9, després del 9 ve el 10, que el 10 en el tarot és la roda de fortuna, que és a dir, canvis. I aquesta carta en el tarot està dient, abans de que et vinguin canvis, acaba d'integrar tot el que tu has vist, perquè si no, els canvis no seran tants, sinó que repetiràs. Entraràs en la roda del hàmster, no? Aquesta persona està amb una llum per il·luminar el camí a aquells que vulguin conèixer de la seva experiència. L'ermità, el tarot en Marsella està escrit en francès expressament, perquè això no hi entrarem, per si veieu si sabeu francès i veieu errors ortogràfics és correcte. Però clar, aquí el tarot, aquí en Subirats què va fer? Que volia fer símbols, doncs anem a veure què ens recorda. L'Evangelista, una litografia del 2003 pel que després va plasmar la façana de la Passió. Però clar, aquí ens recorda aquest evangelista. Aquí tenim en Subirats, que està doncs agafant, em sembla que és de les poques fotografies, l'última fotografia en vida d'Antoni Gaudí davant de la catedral de Barcelona, la processó de Corpus, i evidentment aquí és com molt evident per la quadrat del cap que és un homenatge a ell, que això després posa a la façana. Ell mateix, aquí està escrit que va néixer 9 mesos després de la mort d'Antoni Gaudí, com si fos una mena de reencarnació, o ei, que et traspasso, jo marxo d'aquest món, et passo l'encàrrec d'acabar alguna cosa que jo he començat, com veurem al final de l'exposició. Aquí es veu clarament, o potser no tan clarament. El que és interessant és que què porta aquí? Porta un ciri, porta llum. Si el girem, se'ns assembla bastant més. I aquí podem veure, segurament aquí amb l'ermità, és un homenatge a Gaudí, i que un ermità és algú, no és ben bé un eremita, però és algú que es retira. En Gaudí va estar la última part de la seva vida vivint a la Sagrada Família, retirat, i crec que també en Subirats ell també es va retirar per impregnar-se de l'obra de Gaudí, per connectar justament amb la Passió, per fer la façana de la Passió del temple. Ell també, en si, de fet, aquestes dues cares, aquests dos, diguem-ne, personatges estan aquí representats. I aquí el podem veure, que és ja a la façana. Aquí els podem veure el que és en paper i en relleu, però tenim aquí l'ermità. Evangelista, apòstol, si fa no fa, vol dir el mateix, però no
no hi entrarem. Sí? Si teniu alguna pregunta o algun dubte, doncs podeu interrompre'm, perquè estem aquí per aprendre entre tots. I ara anem a començar a jugar amb les cartes, no? Amb l'emperadriu i l'emperador del tarot de Marsella, que són la gran parella del tarot, es miren el 3 i el 4, creativitat i afermar la posició, el papa i la mama, val? La parella ben avinguda, que en el tarot de Subirats es representa així, respecte a la seva manera, però respecte doncs, a aquesta concordància de colors. Val? I els he posat junts perquè són parella, i la podem veure aquí. No? En l'estil Subirats. Els triangles complementaris es complementen, la parella es complementa o no hi ha parella. Val? Aquí no estem parlant de triangles amorosos, veureu que és una parella. És una al·legoria a un altre gran artista. Abans hem vist a Gaudí, ara veiem en Leonardo da Vinci. Val? Fixeu-vos les quadratures i les sanefes de les taules. Val? L'emperador és estructura, és el 4, és estabilitat. No m'estranya que potser per això hi ha 4 cavallets aquí, estructura. I al damunt tenim l'abundància de l'emperadriu. Leonardo da Vinci també era un personatge il·luminat, o sigui que estava realment molt connectat amb la font. I aquí podem veure l'emperadriu, que és una dona embarassada, i per tant, aquí el mantell està com de sobretaula o com més amigable, i aquí està tot com més posat, no? Fixeu-vos, no? Jesús, el triangle, el tenim aquí, ben enquadrat amb la porta, i aquesta columna està aquí, i Maria Magdalena, que aquí hi ha qui diu que era la dona de Jesús, realment, tot i que l'Església va decidir un altre caràcter, una altra història per ella, però és aquest triangle d'aquí, no? La masculinitat, no?, que penetra, i la feminitat que integra. Els tenim aquí, representats. És una al·legoria del Sant Sopar, però clar, aquí tenim l'emperadriu i l'emperador. Una dona embarassada, l'emperadriu i l'emperador. Per tant, també, dins del tarot també ens permet per integrar l'obra de Subirats i per veure aquí la posició. És interessant la postura d'aquesta emperadriu. En el tarot de Marsella es miren entre ells, aquí ell ha decidit posar-los de cara. Seguim parlant d'aquesta dona. L'emperadriu és una dona embarassada de projectes, no vol dir que hagis de quedar embarassada d'una criatura, el que tinguis en ment, mirar el futur amb optimisme, i aquí us la poso perquè m'interessa aquest caient de les estovalles, seria aquest potser, no? També, és la seva marca, està molt ben posada, i no és l'única dona del tarot en què apareix això. Aquí tenim aquesta natura morta, que també juga una miqueta, i fixeu-vos que ens apareix amb la sacerdotessa, que és l'arcà número 2, no? És la connexió interna, no? La intuïció femenina, la que aprèn, sinó la que ja té el coneixement. Com ho saps això? No ho sé com ho sé, però ho sé. Què és abans, l'ou o la gallina? Doncs aquí tenim, potser poden ser aquests cercles d'aquí, però m'interessa sobretot el tema aquest que torna a jugar amb el parament de la taula, no? És com una taula ben parada, no? De fet és l'úter, no? A partir d'aquí podem crear el que vulguem, però sobretot amb la sacerdotessa m'agrada molt perquè l'ou podríem dir que seria la cara d'ella, que és una cara blanca, la sacerdotessa és coneixement intern, per això és blanca, perquè el coneixement, l'energia està dintre de la dona, no és expressiva, és el coneixement intern. Entrem al laberint, no? Perquè ja hi ha un esfinx, ja tenim aquí un esfinx, no? Els enigmes de la vida, però aquest ou d'aquí el podríem veure aquí també, que ben bé no és un ou, és una calavera al revés, però amb el símbol vaig veure aquesta obra i dic, aquí es podria relacionar perquè realment és una natura morta. Realment està mort l'ou? Perquè no ho sabem si està incubat o no està incubat, no? Però realment natura morta és per si està aquí,
sembla que no pugui avançar. De fet, la papessa és una dona que ha renunciat a donar vida externa com fa l'emperadriu. I aquí doncs, em ressona el fet de tenir aquest ou, s'ha d'obrir per arribar al coneixement, que és el que ens està dient, coneixement intern que ja tenim. Que si us veu un nom a la ment, quina seria amb aquesta carta? Segador, sí. De fet, en el tarot de Marsella se li diu el segador, en aquesta carta. Aquest és el segador, justament. O també pot ser el cartell publicitari de Setmana Santa de Verges, no? Que evidentment amb el Rider Waite Smith no té res sí, l'energia és la mateixa però no té res a veure, és més, diguem-ne, més gore, no? De fet es va crear per fer una mena de rituals aquest tarot, però aquí és evident que Subirats rendeix homenatge a Marsella. I la mort no és la mort, aquí diuen la mort, però fixeu-vos que no apareix, no té nom, és d'arca 13, d'arca sense nom, perquè l'últim arcà principal del tarot és el 21, que és el món, aquest és el 13, per tant no és la mort física. És una carta que mira cap al futur, cap a la dreta, i és la carta de la transformació. Estem en un món que tot el que tu dius, tu crees la teva realitat. Per tant, la mort en si no existeix, per tant no l'anomenis, perquè si no la crearàs en el teu món. Parla de transformació. Tallar caps no és així matar a tot Déu, sinó és tallar simbòlicament les teves creences, la teva manera de pensar, i això et permetrà avançar cap endavant. I la mort és transformació i fa falta perquè hi visquem, no? Aquí tenim aquesta litografia dels Subirats del 93, que és evidentment doncs, que torna a aprofitar una obra que ja tenia, doncs escolta, per què no? Si això ja estic d'acord amb com m'ho represento, doncs la poso aquí i li afegeixo, doncs, més que la falsa, no? Seria la daga. Però és així, realment, és la vida i la mort, la litografia. No està sola aquest esquelet, no? Aquí podem veure un altre com Subirats també juga amb els plens i amb els buits, amb els volums. I aquí hem d'anar a parlar de la vida i la mort en el tarot de Marsella. Abans us he posat els tres septenaris. Una altra manera de parlar del tarot és així. El boig ha de fer la primera part física o més d'energia masculina de sortir al món, i després del 10 anem a l'11, que no deixa de ser la roda de fortuna, el 10 més 1, 11, 2 més 10, 12, 13, 14, 15, fins al 20, i així el boig integra l'energia masculina i la femenina per arribar a la totalitat. Vida i mort, us he dit. Doncs què tenim allà? Com una dona embarassada? No? No, seria una dona embarassada i un esquelet. No? Una promesa de vida i una vida que ja ha passat, diguem-ne. Doncs amb el tarot tenim el 3 amb el 13. Què us he dit? El 13 és una dona embarassada. Canvi, transformació, mort. Però no vol dir mort física, sinó transformació. No? Molts cops, quan surt aquesta dona al costat d'aquesta altra, no vol dir que la criatura morirà, sinó que el part pot anar bé, perquè tallarà el cordó umbilical. Per tant, el nen no mor, sinó que es transforma. Deixa d'existir aquí dintre per existir aquí fora. Suposant que jo fos una dona, evidentment. I aquí tenim, un altre cop, aquesta gràfica de 3 i 13. Tenim l'emperadriu i tenim l'arca 13. Que a més... Però clar, és un cicle, perquè realment si tu sembres, l'emperadriu sembra la collita, el segador què fa? Ha de tallar, ha de matar el blat perquè pugui haver-hi collita la següent temporada, perquè és que si no, no seria la selva. Ha d'haver-hi uns límits perquè l'emperadriu pugui anar creant i creant. Però clar, si hi ha vida i mort, doncs de la mort també podem anar cap a la vida. No? Passeig de figura, torna a aparèixer la lluna, no? Un símbol així com de pors, i aquest arbre xorc, i en canvi aquest arbre viu, que no és res més que el sexe, que és el pubis del cos de la dona, que és la que realment engendra vida. I aquí tornem a trobar la transformació per donar vida. Per tant, també desmitificar, quan surt la carta de la 13, molta gent es posa les mans al cap i no, és un bon moment perquè transformis, que pot ser que no t'agradi la transformació que facis, sí, però és un bon moment perquè tu realment tallis amb aquesta manera de ser i creïs alguna cosa nova en la teva vida, un projecte, idees, etc.
I aquí és interessant perquè en aquesta obra el fons del tarot Subirats és aquest, és que potser el va agafar d'aquí. Realment el tarot serveix per transformar-nos. Quan tu poses les cartes damunt de la taula, tu ja estàs creant una realitat perquè estàs veient opcions noves d'afrontar allò que estàs consultant. La torre, no? Aquí això sembla el carnaval, sembla el confeti, no? Que em sembla que a Juli li agrada molt, que és el que està aquí fora, el que té aquí per exposat del tarot. La carta 16 són canvis sobtats. No és un cataclisme, invertida potser sí, però així ens indica canvis, és sortir de la presó mental. I a vegades són canvis, no com la mort, que tu actives el canvi i talles. Això és, la vida et porta un sotrac que dius, ostres, mira, i és veure com una oportunitat. No? La Maison Dia es diu justament, en francès, la torre, evidentment aquí és més festiva, no? A Marsella que no pas al Rider, i és una al·legoria de les seves torres de Babel. De fet, en el tarot de Marsella, doncs, l'origen que s'explica és la Torre de Babel, que hi ha moltes maneres de parlar i d'anomenar una cosa, i això fa obrir, no? La gent com més llengües parla, més obertura tens, perquè una llengua és una manera d'observar o de comprendre el món. Com més llengües coneguis, més possibilitats tens de copsar coses diferents. I per això es diu la Torre de Babel, no? Que fixeu-vos, no? La transformació, hi ha alguna cosa que canvia, però aquí és interessant perquè si hem vist que hem començat amb el boig l'any 57 amb forma, que és a dir, poso una escultura abstracta, m'atreveixo a fer una bogeria, no? Clar, 2 anys abans, el 55 ja està fent aquest tipus d'obres ja més abstracta, que és com el canvi, com està venint algú que després materialitzaré més en fora. I el que és interessant és aquesta mena de clau, no? Que és la clau del pany, de dir, què faig? I això no deixen de ser, potser, les escales per entrar al laberint, o una manera de sortir-ne. Pots sortir amb idees noves que la vida et proposa, no? Però clar, si mireu el tarot de Marsella, les torres tenen tres finestres, el 3, l'emperatriu un altre cop, la capacitat de generar una sortida a algú nou. En canvi, en Subirats en posa una. Per què? Perquè, clar, quina és la gran torre d'en Subirats? La del Poble Nou, que només en té una. Ell sempre està retornant a l'origen. La Marbella, Icària, no? Aquesta és una obra que està dedicada a tu, no, Judit? I és Torre de Babel. Es diu Icària, l'escriu en català, però en canvi aquí la posa amb la K d'ocupa, no? També, no? Torre de Babel, canvi de llengües diferents. I hi ha algun tarot en el que a la torre, a part d'aparèixer el llamp, que sembla, no? Que prou, hi ha tarots que apareix justament això, ara és de Sant Martí, que és, ei, hi ha una sortida. Després de la tempesta ve la calma. No? En el tarot després del 16, que és la torre, ve l'estrella, que és tranquil·litat i confia en el futur, no? I aquí podem veure, no? Justament aquesta clau jo crec que és un homenatge directament a la Torre de les Aigües d'aquí del barri. Veus que malgrat estigui lluny, encara que hi hagi tempesta, sempre hi ha una part serena, que és el que ens està dient. Aquests personatges no cauen, estan descobrint que han sortit de la presó, que hi ha vida més enllà del que jo em pensava, no? És a dir, hem de sortir del mur, hem de sortir de la paret. I evidentment la lluna, que és una de les cartes més complexes del tarot, estem arribant ja al 18, la lluna ja l'hem vist abans, la tornarem a veure. Aquí és un homenatge també al Marsella, i aquí juga molt, no? Els gossos de dues maneres diferents. Aquí, no? Una miqueta yin-yang, no? El que és fosc amb un és amb l'altre, les dues torres, i sobretot, no? Aquí està aquest cranc de riu, doncs aquí està emmarcat. Per tant, jo em decanto més, és una barreja de les dues, però la lluna no deixa de ser per això un eclipsi de sol. És la nit fosca de l'ànima, no? És l'última gran prova abans d'arribar a la carta 21. Si passes la lluna, que són les grans pors, és quan comences a veure el sol, que és el que ve després.
Però clar, quina lluna tenim? És la que us deia abans, no? De fet, si eren les portes de l'espai Subirats, era obro el meu inconscient perquè hi entreu. No, potser no entendreu res, us remourà, us farà por, però no? Com l'espai Subirats, no? És una manera d'endinsar-se i conèixer la seva manera de pensar o la seva obra, que pot fer por, que es pot ser no entendre res, però la lluna ens està dient és un camí que has de recórrer, aquest cranc que ha de recórrer i ha de superar les creences de les torres i saber gestionar les emocions, no? L'home llop, no? Surt amb la lluna, doncs justament sortir de la teva zona de confort per arribar a alguna cosa nova que està més enllà de les tenebres, que és el sol, i aquí seria arribar a la plenitud, no? Abans d'arribar al món, que serà l'última carta, mirarem una miqueta els arcans menors, que són aquests, no? Aquí podríem jugar al siset, si voleu. Amb les cartes del tarot podeu jugar a cartes tranquil·lament, Espases, copes, bastos i oros, aquí sí que els coneixeu. I aquí en Subirats respecte a la forma fàl·lica de les espases i dels bastos, energia masculina, yang, de començar, idees i energia i iniciativa, i les formes rodones i còniques femenines de receptivitat. La moneda cau al terra i es materialitza i, que vol dir abundància, materialitzar, diners, i les copes, que són les emocions, és l'espiritualitat, que són per ser un canal, no? Per rebre aquestes inspiracions. Són molt simples aquests 4 elements, no els posaré tots, però realment el 2 és 2 espases més petites, cada cop més, per tant és molt simple el tarot, o sigui, va directament destila el que és el que són els arcans menors del Marsella, que sí que tenen floritures, flors i elements. Aquí ja directament va com si fos la carta per jugar, si veureu, al bar del poble. De fet, el tarot va començar com estampat amb or i plata, com dient, abans de l'edat mitjana i a la Itàlia del Renaixement la gent no es comprava Ferraris, el Ferrari a Itàlia va arribar més tard, es feien tarots i l'emperador o l'emperatriu posava la cara de la família, com dient, era com l'àlbum de fotos d'Instagram de l'època, i es feien amb or i com dient, mira quin tarot m'he pagat, aquí veus de família. Després els arcans menors es van fer amb cartró per poder jugar a les tavernes, i si està acabant amb vi o menjar es podien netejar. Però l'origen del tarot és realment aristocràtic. Aquí tenim aquesta disposició de models, que són els patjos, els bailets, que en diuen en francès, les sotes en castellà, dels 4 pals. I aquí és per parlar, aquesta i la següent, d'una llei que es diu la llei del 3+1 del tarot. Hi ha una llei de repetició. En el tarot, moltes cartes, hi ha elements que es repeteixen, i normalment hi ha 4 cartes que tenen aquell element, però dels quals n'hi ha una que té l'element d'una manera diferent. I aquesta és, a vegades, segons quin tipus de pregunta, és la que està donant la solució o per on ho hem de trobar. I aquí és el patge de copes. Aquí potser no ho veureu, però amb el tarot de Marsella és interessant perquè li respecta la manera de mirar la copa, el tombant, les altres estan rectes, i el fet que sigui l'únic dels 4 patges que no porta barret. Per tant, està respectant també aquesta llei. No sé si la coneixia o no, també tenia nocions d'astrologia, per tant, segurament va aprofundir en aquest tema. La llei del 3+4 amb el Marsella es veu, per exemple, amb aquest color el color dels pantalons és diferent en els bastos que en els altres. Són molt rics de detalls els patges, totes les figures de la cort o dels honors que se'n diu, però aquí en Subirats respecta que va despullat de cap i que l'orientació de la mirada, que fins i tot sense posar-hi ulls ni res ja es veu realment que la persona està com observant, és l'enamorat aquesta carta, el patge de copes. I en els cavalls també respecta aquest ordre, ara el veureu. Segurament algun d'aquí us ha vingut alguna imatge que coneixeu d'en Subirats, no? O alguna escultura, si no ja la veureu. I és en el patge de que aquí són els bastos, que respecta que és l'únic patge, l'únic cavaller que fa un canvi sobtat de direcció. En el tarot de Marsella hi és. Aquests caminen cap a l'esquerra, aquest cap a la dreta, però aquest faig un canvi de direcció, són els bastos, tinc iniciativa pròpia. Aquí també el cavall va cap a l'esquerra, però ell li posa cap a la dreta.
I ara anem a parlar del cavaller d'espases, que no l'he posat, he vist abans aquí, us he dit que hi ha aquesta litografia de Sant Jordi, que jo crec que és el Sant Jordi, l'únic que li falta la serp, que aquí li ha tret. No he pensat que era més el longí de la Sagrada Família, però és la litografia, és un homenatge a Sant Jordi. Després la teniu allà en aquella columna, el podeu veure. Cavaller d'espases, no? És més... Aquí és bastant... Jo em ressona més Marsella, m'agrada més el Marsella que el Rider White, però el fet que estigui baixant, no, és com... està mostrant la velocitat també, no, que va de baixada, no? Aquest el cavaller d'espases del Rider realment fa por. I evidentment els cavalls, no? Sobretot aquest el longí, aquí amb la litografia, aquest monument a Borrell II a Cardona també hi és, però sobretot el longí, i és el Sant Jordi que teniu aquí exposat, que és on agafa l'essència dels cavallers, sobretot el longí, no? Aquest soldat romà que infereix, no, la llança al cos de Jesús o de Crist en el moment de la crucifixió. I per tant, les espases són idees, les espases són idees noves. Quan les espases estan al revés en el tarot o estan clavades, vol dir que les idees no funcionen. I per tant, aquí veiem com aquest longí està ferint la façana de la Sagrada Família. Clar, aquest soldat romà va clavar l'espasa a Jesús perquè no es creia que no estigués patint. Realment, la imatge que ens ha donat d'aquesta patint i tot això, la veritat és que no és certa, és una invenció de l'Església. Com? És una llança. Una llança, doncs perdó. Clar, jo estic parlant d'espases perquè estic parlant del tarot, però és cert que és una llança. De fet, simbòlicament va clavar la llança perquè no entenia idees que aquella persona no estigués patint o encara estigués viva amb tot el que estava patint. Però bueno, d'aquí ja entraríem en metafísica i no és el tema, però fixeu-vos que al longí de la Sagrada Família també hi ha aquesta baixada, aquest pendent, que també li respecta, però jo dic, ara, observant abans de la conferència, veient la litografia, aquí sobretot hi hauria d'anar al Sant Jordi que tens aquí exposat. I acabem amb el món, que és l'última carta dels arcans majors, que és el 21, que aquest sí que és el final, és una carta que mira cap al passat perquè mira tot el recorregut que ha començat amb el boig, no? Es diu el món perquè és la plenitud, que diràs, però si el món no és... Aquí us presento el Marsella i el Rider White, vull dir, aquesta mena d'ou, tot final és un principi, per tant, quan apareix aquesta carta has acabat un cicle, començarà alguna de nou. Tornem a jugar amb els sobirats, però aquí amb el llenguatge, no? Positiu, negatiu, el món no us ressona a plenitud, canviem-ho, si us dic una cosa que és monda, no us diu res, però en l'edat mitjana si una cosa monda era perfecta, anem al contrari, immunda. Una cosa immunda, què és? Una cosa que no és perfecta. Per tant, una cosa monda, que ja no es diu, és la perfecció, però que no és d'aquest món. És un joc de paraules, però aquí també el positiu i negatiu d'en Sobirats també ens serveix amb el llenguatge. I aquí ens ho presenta amb aquest personatge que dius exactament per què es posa. Aquí veiem els quatre evangelis, que no és res més, que estan als altres tarots, però que no és res més que la creu fixa del zodíac, Aquari, Lleó, Taure, Escorpió per l'àliga, Escorpió és un signe d'aigua, que és l'escorpí, però l'escorpió pot ser transformació, pot ser tant l'escorpí, la serp, que camuda de pell, com l'eufènix, que és aquesta àliga. I aquí estan, doncs, són els quatre elements, els quatre pals del tarot, aigua, terra, foc i aire, no? Espases, bastos, copes i oros. És a dir, ho gestiones tot, és a dir, has aconseguit la plenitud. Aquí tenim l'autoretrat, que també el tenim aquí, no? Doncs aquí el signe de Venus, de peixos, no? el seu signe solar, és a dir, la integració de diverses disciplines en l'art, i aquí és el que podríem entrar, el cap, cor i carn, no? Que també és el fet aquest, no? Si voleu, cor, ment i esperit, és a dir, els tres grans eixos que en gestionen, és a dir, la concupiscència, el cos que vol unes coses, el cor que realment et llença aventures que justament la ment no entén. Doncs és intentar
assimilar. Si tu tens aquesta tríada, un altre cop el 3 d'Emperadriu, pots crear alguna cosa de valor i que perduri en aquest món. Sobretot al món m'agrada molt aquests tres triangles, no? En aquest bronze, ara us ho ensenyaré, perquè realment això és com un ou, i clar, és el que hem vist abans, natura morta. Has d'obrir l'ou per fer la truita o perquè creï algun ou. Realment això és com el tarot, no? Està tancat i has de girar la carta per veure exactament quin arcà tens al darrere. O sigui, entres en el laberint, el gires i t'apareix la carta que sigui. Per tant, m'agrada molt aquesta escultura realment d'obrir i a veure què hi ha dintre i interpreta el que et surt, quin missatge estàs rebent, no? I doncs això seria aquesta part d'aquí, la part de l'ou, que la tenim aquí. Aquí la podem veure, no? Cap, el cor i la part de baix del sexe, que seria el cos, no? Que seria la manera de justament entrar, no? Això seria la carn, que és la part física de que veiem. El cor et diu entra, puja, eleva't, no? I la ment podria ser justament entrem en el laberint, que és mental, tot és ment en aquest món. Les nostres creences doncs, fan que veiem, les nostres creences fan que observem, percebem, veiem el món com som, no com és. I aquí un joc que se'm va aparèixer, ja que jugo amb símbols, dic, anem a jugar. Això és la planta del temple expiatori de la Família, en principi un cop acabat. No? Ara justament, no, que estan pujant els evangelistes a les torres del temple, doncs aquí també podríem jugar això, no? De fet és l'última gran obra d'en Subirats, no? Podria ser el temple, la façana de la Passió, i justament això és la façana de la Glòria, tot i, bueno, seria l'entrada de la carn, però ella està, com que no està mirant a la del naixement perquè ja està completa. La seva creació, la seva ment, la seva passió estava posada justament a la façana de la Passió. És curiós, no sé, a mi m'agrada jugar amb símbols, doncs posar aquí l'ou d'en Subirats mirant què? Doncs mirant la façana, no? La seva gran creació, que no deixa de ser un viatge del tarot. El tarot va del boig i el mag que comences a crear fins al món, que domines els 4 elements, i aquí no, ja és la gran essa d'en Subirats, no? Al revés, perdoneu, així, Sant Sopar, no? La essa de Subirats, però que no deixa de ser també una mena de viatge, vull dir, has d'anar per cada carta, per cada arcà, per anar entenent l'evolució que fa el personatge, és el mateix que està fent el boig, no? Si voleu, podeu veure, el tarot no és res més que un llenguatge simbòlic, doncs ressona molt amb l'obra d'en Subirats. Perdona, què has dit, la S? La S d'en Subirats. Aquí és el Sant Sopar, aquí el flagel·len, no? El petó de Judes, la traïció, aquí l'agafen, aquí és on fa el Via Crucis, no? El famós, la Verònica, aquí hi ha crucificat, aquí és quan, no? El longí que hem vist, que el fereix, el joc de daus, l'enterrament, la resurrecció, la crucifixió, i el fet de que obren i el treuen i més amunt ja apareix ressuscitat. Realment fa, si veus, és una S. És una S però a l'inrevés. Te l'has d'imaginar al revés. Això és la litografia que va fer, no? Com el plànol, per saber exactament després què és el que havia de plasmar en 3 dimensions. Tornem aquí, no és la S, però si voleu veure també és com una mena de S, 1, 2 i 3. I aquí el que us deia, obrim el tarot. Aquest personatge és aquest aquí, que us dic, la part terrenal, carn, la part de l'ànima o emocional, que és el cor, i la part espiritual, que és la ment. O sigui, perfectament, m'agrada molt aquesta obra perquè realment juga amb els 3 septenaris del tarot i de l'evolució. I per últim, una cosa que no sabia però que vaig buscant, he trobat una litografia en què en Subirats va fer una lectura del tarot i jo no sabia. De fet, que tinc la vista del tarot, i és aquesta litografia que es diu Cor, de l'any 92, són 3 cartes. Aquí
una que està pendent d'obrir, la del mig, que és el cor, que justament coincideix amb l'última carta del tarot Subirats. I aleshores, el cor, ja us he dit que s'assemblen, el cor és a la baralla francesa, les copes a la baralla espanyola. Aleshores, sí, amb permís d'en Subirats, podem fer la lectura de tarot, que seria posar les seves cartes, i seria això, passat, present i futur, la típica lectura del tarot. Seria, el present és emocional, connecta amb les teves emocions perquè en el futur tinguis plenitud. Fent què? Observant el passat, és a dir, entrant en el teu passat, que és on estan les respostes, per justament estar en el moment present i ser ple en la teva vida. Moltes gràcies.